Fa 5 anys, les escoles Itaca de Barcelona, Llebeig de Vilanova i Verge de la Candela de Valls van iniciar un projecte que pretén ensenyar la matèria de música a partir d'instruments tradicionals catalans. Per aquests alumnes, el flabiol, el tamborí i la gralla han esdevingut objectes familiars no només com a material d'estudi, sinó també com a eines d'entreteniment i de participació en festes populars. Començarem la classe tocant el flabiol i fent les notes sol, la i fa. A veure, traieu el flabiol. La utilització d'aquests instruments per l'aprenentatge de la música comença al cicle mitjà, introduint l'estudi del flabiol. Vale. Aquest projecte neix sobretot a partir de dues necessitats ben diferenciades. Per una banda, la necessitat de millorar la matèria de música a l'escola primària i, per altra banda, la necessitat de donar prestigi a uns instruments que no el tenien, uns instruments tradicionals, sobretot el flabiol i la gralla, tot i que no s'hauria de quedar aquí. Per això la iniciativa va sorgir tant de mestres d'escoles com de músics o sonadors de música tradicional. El projecte inicial, amb una durada de 5 cursos, va comptar amb el suport de les associacions de pares, del Departament de Cultura i del Seminari d'Ensenyament d'Instruments Tradicionals. Actualment, l'experiència continua de forma autònoma. Tenim temps de dos tipus, una més fineta i una altra de més fineta. La fineta és la part... Un aspecte que es contempla és la fabricació dels instruments. Els alumnes elaboren un tamborí utilitzant materials assequibles. L'hem de col·locar el tamborí i l'hem de posar. Si hi ha cosa del lloc, el donaré la bulla i començarà a ser possible. Tampoc s'obliden les aportacions que les noves tecnologies poden fer a l'ensenyament musical. Mitjançant un programa d'ordinador, els alumnes es familiaritzen amb la notació musical i componen melodies que posteriorment poden escoltar. I? A veure, apreteu una miqueta més, un sí, un sí. Tot tapat, menys els dos últims. Apreteu una miqueta més, eh? La utilització de la gralla, de major dificultat tècnica, s'introdueix als nivells superiors. Posteriorment, molts d'aquests alumnes s'integren a grups de música popular de la zona. A veure, teniu el llibre a la pàgina 42? Sí. Bé, a veure, anem a fer l'Àliga de Vilafranca. Dos, i... Molt bé. D'objectius en podríem dir molts, però el que segur que n'hi ha un que no ho és d'objectiu, que és el que potser la gent té mal entès. O sigui, no, el nostre objectiu no és fer grallers ni fer flabiolaires, i això ens agradaria que quedés molt clar, sinó que el nostre objectiu és aprendre música, aprendre la matèria de música dins de l'escola d'una manera reglada, perquè aquest aprenentatge sigui més significatiu, estigui més relacionat amb el medi que envolta, amb l'entorn social de l'alumnat, i podríem dir molts més objectius, però que tots aniríem entorn amb això. Però ens agradaria que quedés molt clar que no és fer grallers ni fer flabiolaires.